L'Ajuntament d'Igualada posa punts d'informació als instituts i suport d'anglès oral a les escoles de primària. Vilanova impulsa una campanya de civisme i convivència i promociona el mercat de Sant Hilari. Igualada ret homenatge al president Companys. L'Ajuntament d'Igualada ha presentat les propostes del nou curs en matèria de joventut i ensenyament, a més de fer balanç dels ajuts escolars que s'han atorgat. El Departament d'Ensenyament ha rebut gairebé 1.000 sol·licituds, a les quals ha destinat una quantitat total de més de 185.000 euros, que inclou una aportació ordinària de 178.000 euros i una altra d'extraordinària de 6.900 euros per arribar a cobrir totes les sol·licituds que complissin els requisits que es demanaven. Els ajuts que es donen, per una banda, doncs, per les escoles Bressol, que són doncs, per suport a l'escolarització a les escoles Bressol, i per menjador. Uns altres ajuts que es donen també són els ajuts per menjador d'infantil i primària i també doncs, pels llibres tant de primària com de secundària i, per altra banda, per l'educació infantil també hi ha uns ajuts doncs, per material, d'acord? Per altra banda, la regidora d'Ensenyament, Marisa Vila, també ha presentat el projecte More English, impulsat per millorar les oportunitats de l'alumnat pel que fa a l'anglès oral. Un auxiliar de conversa en anglès anirà un dia a cadascuna de les escoles, comencen les 5 escoles públiques de la ciutat, han començat aquesta setmana, el dia 5, el dia 4 era festa de lliure disposició, per tant han començat el dia 5, i l'auxiliar de conversa va 5 hores a cadascuna de les escoles i l'escola, segons la seva programació general anual o segons les seves necessitats, doncs és la que farà ús, no?, i organitzarà aquest suport d'anglès oral a l'aula. En matèria de joventut, l'Ajuntament ha presentat els nous punts d'informació i dinamització juvenil als centres de secundària, creats per apropar als joves els recursos que tenen a l'abast i la informació que pugui ser del seu interès. L'objectiu que tenim, no, des del Departament de Joventut és la presència als centres d'educació secundària de la nostra ciutat. Molt contents perquè hi participen els 10 centres d'estudis de secundària i postobligatoris d'Igualada. I amb quin objectiu? Doncs amb donar informació, amb donar orientació i també per fer una diagnosi de les necessitats i les inquietuds dels joves de la nostra ciutat, que per cert, amb el pas del temps doncs, van canviant, perquè van canviant doncs, els interessos, van canviant els temps i, per tant, el fet que des de joventut es té aquesta presència als instituts també permet que puguem conèixer de primera mà quines necessitats tenen els nostres joves. També des del Departament de Joventut s'ha anunciat que reprèn el programa de joves corresponsals, adreçat als alumnes de tercer i quart d'ESO per fomentar la seva participació i implicació en els àmbits que els afecten i, per a la vegada, transmetre'ls als seus companys de classe. L'Ajuntament de Vilanova del Camí ha presentat la campanya de promoció del Mercat Municipal a través de l'Associació de Comerciants del Mercat Municipal de Sant Hilari. El consistori ha proposat incentius per tal d'ocupar en un futur pròxim els espais lliures que hi ha al Mercat Municipal amb nous paradistes. L'Ajuntament també, aquesta tardor, l'Ajuntament de Vilanova del Camí ha emprès una campanya de promoció del Mercat Municipal. Un Mercat Municipal que, com vostès saben, tenim amb mancança d'omplir-lo. Hem fet una campanya indicant que des de 137 euros podem tenir una parada al nostre mercat municipal, a més amb les subvencions que donem per nous emprenedors. Aquesta campanya també fomentarà l'ús de carmanyoles, que a partir del dia 8 amb la regidora Carlota Silva iniciarem aquesta campanya, que també us convidem a l'inici d'aquesta campanya, incentivem a la compra, amb la compra sostenible i regalarem des de l'Associació del Mercat Municipal una carmanyola pels clients que comprin allà. L'alcaldessa vilanovina, Noemí Trocharte, ha informat també sobre la campanya Sigue Cívic, Vilanova per viure i conviure, que vol fomentar el civisme i la convivència al municipi i té tres eixos d'actuació principals. Un dels primers és la campanya contra els accidents a la via pública.
una problemàtica que genera moltes queixes del veïnat al nostre municipi. En aquesta campanya primer farem una campanya de conscienciació per després poder passar a l'aplicació d'aquesta modificació de l'ordenança. Els actes vandàlics també és una cosa que ens preocupa molt a l'Ajuntament. Gastem anualment al voltant de 30.000 euros en despeses d'arreglar els actes vandàlics, tant a la via pública, a mobiliari urbà, com zones verdes. I l'abandonament dels residus, sobretot voluminosos, també és una cosa que preocupa l'Ajuntament. Vam passar d'un dia de recollida de voluminosos al mes, mensual, a dos dies setmanals. I encara seguim tenint molts voluminosos als nostres carrers. Fer malbé el mobiliari urbà pot suposar una sanció de fins a 1.500 euros. No recollir els excrements de gos pot suposar una sanció de 750. I llançar runa, deixar la resta de la poda, els mobles vells o altres voluminosos a la vorera sense respectar els dies de recollida, es pot sancionar amb 750 euros. Institucions i representants polítics d'Igualada i la comarca de l'Anoia s'han congregat per retre homenatge al president Lluís Companys en el 79è aniversari del seu afusellament a mans de la dictadura franquista. Regidors i representants dels grups municipals, a més de representants de sindicats i entitats locals, han participat en aquest acte dipositant corones i rams de flors al monòlit que hi ha dedicat a la memòria del president a la zona nord de la ciutat d'Igualada. L'acte ha finalitzat amb l'himne nacional de Catalunya als segadors.